Club de Futbol Vilafranca, Lliga Segona Regional 2022-2023. Dissabte 24 de setembre a les 17 hores a la Salzadella, Racing Club Salzadella, Club de Futbol Vilafranca. Club Frontenis Vilafranca, Lliga, Divisió d'Honor Castelló. Dissabte 24 a les 16 hores al frontó d'Altura, Altura, Vilafranca A. Lliga Primera Divisió Castelló. Dissabte 24 a les 16 hores al frontó Vilafranca, Vilafranca B, Castelló C. Associació Jubilats de Vilafranca. S'informa a les persones associades que el 30 de setembre finalitza el termini de pagar la quota del 2022. Setzenes jornades de la gent gran. Dimecres 21 a les 17 hores, xerrada amb degustació. Els tresors de la nostra terra. Varietats tradicionals valencianes de plantes en perill de desaparició. Serà la Casa Social a càrrec de Connecta Natura. Setzenes jornades de la gent gran. Dijous 22 a les 15 hores. Concurs mix de guinyot. Lloc a la Casa Social. Divendres 23 a les 8 hores. Excursió a la tinença de Benifassà. Setzenes jornades de la gent gran. Dissabte 24 a les 19 hores, teatre comèdia. Iaia, tu tens sexe? Serà a la Casa de Cultura. Diumenge 25 a les 18 hores, projecció de vídeos Oficis perduts d'Eugenio Moresma. Serà a la Casa Social. Continuen les obres a l'Avinguda Castelló després de la parada estival. S'ha iniciat l'obra per canviar el col·lector del Maset. El poliesportiu reobre les portes després de les vacances. L'entreparets acull més de 400 corredors. Comencen les lligues de futbol i frontenis amb partits a domicili. La baixada de temperatures marca els darrers dies de l'estiu. Hola, vos donem la benvinguda a una nova emissió de Televisió de Vilafranca. Els treballs a la CB15, al seu pas per l'Avinguda Castelló, continuen avançant a bon vent. En aquesta segona fase, iniciada després de l'estiu, es treballa en la millora del clavegueram per aconseguir una bona evacuació d'aigües en moments de fortes pluges. Després de l'estiu, Carreteres han reprès les obres de manteniment i millora de la travessia de la CV15 al seu pas per l'Avinguda Castelló de Vilafranca. Els treballs van començar al mes de juliol en el tram més proper a la plaça d'en Blasc, on es va substituir el col·lector d'aigües pluvials per un de més capacitat. Durant el mes d'agost, aquest tram de carretera es va tornar a obrir al tràfic per garantir la mobilitat de persones i vehicles al poble en un mes de gran afluència de gent i d'activitat festiva. Bé, pues, les obres de la carretera, com tots saben, van començar en juliol, es va fer una parada al mes d'agost i ara s'han tornat a reanudar les obres de la travessia. Estan treballant, intentant pues, que per a la gent que viu en la carretera, a l'Avinguda Castelló i també pues, els comerços, tinguin la menor afecció possible, estan intentant pues, començar primer per un costat de vorera i després pues, començar per l'altra vorera i intentar pues, que la vida pues, pugui continuar una miqueta en el mateix ritme normal sense que ells se vegin massa perjudicats. Ara s'han reprès de nou els treballs de manteniment i millora. Tanmateix, des de l'Ajuntament es treballa conjuntament amb Carreteres per a que la molèstia al veïnat i a les empreses siga mínima.
Per això l'obra es realitza per trams i es deixen accessos per a que vehicles i vianants puguen passar fàcilment d'una part a l'altra de la via. També pues, s'està valorant de modificar també les senyalitzacions que hi ha en l'entrada, en les dues entrades del municipi, pues, per a que també se puga accedir més al centre del poble, però no on està l'obra en marxa. Aquest mes de setembre també s'ha iniciat l'obra del col·lector del Maset, uns treballs que eren urgents per evitar la inundació dels bancals adjacents en moments de fortes pluges. Aquest mes de setembre han començat les obres de substitució del col·lector d'aigües pluvials del Maset. Aquesta obra, impulsada per l'Ajuntament, busca acabar amb els problemes de filtracions a la zona del final del carrer Cid i al carrer Maset, quan hi ha fortes pluges i en moments de més afluència de població. Com anar seguint la línia dels últims anys, hem arreglat tots els col·lectors, perquè els col·lectors tenien molts problemes de filtracions i que es quedaven menuts. Aquí en el Maset, per exemple, tenim un problema de filtracions que filtraria tots els bancals. Al passar els camions grans de la depuradora i això, ho van rebentar tot, ho van xafar i n'hi ha que canviar-los. I l'obra consistirà en substituir, que són sobre 307 metres de canalització, més o menys des d'on ve la iglesia, fins a si baixa la canalització principal, que canviar tot el tubo i ficar el tubo nou. El tràfic de vehicles pesats i el mal estat del col·lector ha causat fissures i danys que es pretenen solucionar amb aquest manteniment i canvi del col·lector. L'obra afecta a més de 100 metres de canalització que s'estenen des de detrás de la vila fins al Maset. Aquesta obra era necessària per garantir la millora del clavegram. Pues perquè tenia, com t'estava dient, tenia moltes filtracions de desaigüe i ara de tots els bancals dels veïns, i clar, els veïns al final tenien un problema sanitari. Està previst que les obres finalitzen en un mes. Mentrestant, l'Ajuntament ha habilitat el camí reial per a tots els vehicles que necessiten accedir al Maset, ja que l'accés principal entre setmana està tallat. Ara bé, el cap de setmana s'obri l'accés principal mentre l'obra ho permeta. Nosaltres hem adequat el camí real, hem baixat una màquina, hem arreglat tot el que és el riu, i en el camí real se pot arribar en cas de necessitat al Maset o en cas de poder passar a les finques pel camí real. I caminant no hi ha problema perquè podem baixar per qualsevol lloc. I així la idea és de treballar entre setmana i el fin de setmana deixar-lo sempre acabat perquè puguem passar el fin de setmana. Els divendres ho deixaran tapat perquè durant el fin de setmana se pugui transitar. Ja està obert al públic el poliesportiu de Vilafranca després de l'estiu. A falta de perfilar els horaris de les extraescolars definitius, de nou els xiquets i xiquetes i esportistes vilafranquins podran gaudir de la instal·lació municipal. El passat dia 1 de setembre, el poliesportiu de Vilafranca tornava a obrir les portes al públic després del període estival. De nou, la infraestructura oferirà a vilafranquines i vilafranquins un lloc per a fer esport. A partir d'octubre començaran les diferents extraescolars. Enguany també s'estrena el rocòdrom. Sí, des de l'1 de setembre vam tornar a obrir, després de les vacances de l'agost, vam tornar a obrir el poliesportiu i ara la idea és, a partir d'octubre, tornar a fer extraescolars, que els xiquets i xiquetes puguin anar a passar els dies d'allí de l'hivern, sobretot que se fa més dur estar al carrer. I no res, estem perfilant també un poc el rocòdrom, que obrirem també, inaugurarem ara este any. I un poc estem pendents d'això, d'acabar de perfilar els horaris. El rocòdrom es troba a l'antic gimnàs dins del poliesportiu i properament s'obrirà al públic. Aquesta nova oferta d'esport busca apropar l'escalada a tots els joves de Vilafranca. El rocòdrom està ubicat a lo que era l'antic gimnàs del poliesportiu. No és un rocòdrom molt gran, però bueno, creiem que per començar sí, un poc a lo millor l'afició de l'escalada en interior de moment és suficient. I sí que és veritat que ens han ajudat a muntar-lo des del curs de la Mancomunitat i ells sí que l'han pogut ja utilitzar en algunes pràctiques i demés.
I ara bueno, l'obrirem ja per tot el públic. Vilafranca ha tornat a ser epicentre de l'esport de la província amb la cursa entre parets celebrada aquest cap de setmana. Més de 400 corredors s'han donat cita a la localitat en una carrera on el bocassí Cristóbal Adell s'ha endut la primera plaça. Després de 2 anys, la marxa a peu entre parets tornava a Vilafranca aquest cap de setmana. Més de 400 esportistes van tornar a la cursa vilafranquina per excel·lència que, tot i les circumstàncies, segueix guanyant adeptes. La pluja lleu, però incessant, i la boira no foren impediment per als corredors i corredores. Sí, la veritat que són quasi 450 participants i estem molt contents perquè, com bé dius tu, el temps avui no ens ha acompanyat massa, però la gent ven moltes ganes i la veritat que estem molt contents també de l'organització, de tota la gent que col·labora, tots els que ens ajuden i molt contents. Aquest any, la previsió de participants era alta i més de 400 corredors es van unir a la cursa. L'organització de la carrera va posar a disposició dels corredors les dutxes del poliesportiu, com sempre, i també va preparar un dinar a càrrec de Bolíssim per a que tots els participants i voluntariat tingueren un lloc on aplegar-se després de la carrera. Així, més de 170 persones van anar al parador de festes a dinar arròs al forn. La veritat que ha sigut una passada perquè en 3 dies antes de tancar el primer plaç d'inscripció no arribem a 200 i havíem arribat a ser 550 participants entre les dues curses i estàvem un poquet assustats per la baixada que havia hagut en la resta de curses de la Lliga Nord. Però en els 3 últims dies la veritat que la gent espectacular, hem arribat a 414 i a banda havíem organitzat un dinar. Pensàvem que potser no podíem abastir a la gent que pujava al poble per a dinar, les opcions que tenen ara, i també estàvem assustats de si la gent participaria o no, i crec que serem uns 170 per a dinar. Primer any que es fa, segurament ho mantindrem, perquè l'acollida ha sigut molt bona. El guanyador de l'Entreparets 2022 va ser l'atleta Cristóbal Adell. El bocassí ja havia guanyat la cursa el 2010 i va quedar segon en l'edició del 2019. Tot i les molèsties a la cama, finalitzava primer traient-li 5 minuts al segon classificat, el corredor de l'atletisme Calanda, Naum Calaceit, i el tercer, Andrés Pascual. Sí, la veritat que la carrera la vaig córrer, vaig ser segon l'última edició que vam fer, no sé si va ser el 2010, no ho recordo ja, i la coneixia, i bueno, més o menys he intentat guardar una miqueta perquè arrossega unes molèsties en la cama des de l'última cursa de la setmana passada i volia intentar mantenir un ritme que no, per no fer-me més mal del que tinc. I després estic ara només entrenant asfalt perquè vaig a fer Marató de València el 4 de desembre. La primera posició femenina de la cursa de 25 quilòmetres se l'enduia Sandra Lafuente, seguida de Carla Pitarch i tercera la vilafranquina Alba Loras Montfort. La veritat és que hi ha dies que ixes i no saps com te trobaràs, no? I avui les sensacions han sigut molt bones. Avui no venia a competir-la, venia a disfrutar-la. Jo crec que és quan millor són les curses, no? Quan no tens cap pressió i molt bé. És veritat que l'he correguda també en Roma, no? Que sempre m'acabes estirant un poc. El temps també ha acompanyat perquè no ha fet calor. I molt contenta. Loras jugava a casa i encara que no anava a competir, va aconseguir un merescut tercer lloc. A més, va reduir la seva marca personal a la cursa. El desgast no la va marcar, ja que porta un any intens esportivament parlant. Ara toca baixar el ritme, tot i que sense deixar d'entrenar, ja que li espera una nova carrera a Gran Canària en els pròxims mesos. La veritat és que he baixat 11 minuts el temps que tenia de la cursa passada. I molt bé, perquè venia fa 3 setmanes de fer la Ultra del Mont Blanc, la OCC. No sabia com estaria el cos, no? Sense voler el gast estar ahí. Però ja t'he dit, molt bones sensacions i molt bé. Sí, ara jo crec que baixarem un poc el ritme, també a nivell de treball, d'estudis, crec que no tinc tant de temps per entrenar, però a poc a poc també haurem de tornar a començar perquè en febrer tinc la Transgran Canària, la Marató. Per tant, toquem-nos tocar a tornar-nos a ficar en forma, sí.
A la cursa de 14 quilòmetres dels joves, la victòria es quedava també a casa, amb la primera plaça de Javier Vives Barreda a la categoria masculina i de Laia Fabregat Miralles a la categoria femenina. La pluja i el terreny banyat van ser un divertiment i alhora un hàndicap per a tots els corredors. L'absència de calor i de sol intens d'altres edicions els permetia guanyar en força i estalviar energia. Personalment, i crec que la majoria, la pluja era molt poqueta, doncs no tindre calor i el terreny així a banyat és molt divertit. Com a organització, ara per a repretar, estarà un poc enfangat, però bueno, ha estat molt, molt bé la cursa, la veritat. Encara que la de Vilafranca és la cursa que queda més lluny del mapa de carreres de la Lliga Nord, a la gent li agrada vindre a córrer entre parets. A més, la carrera de 14 quilòmetres de joves va ser la més participada de tota la Lliga Nord. Sí, la veritat que per a ser la cursa que està més lluny, diguem, de la província, ve moltíssima gent. De fet, la cursa dels xiquets, diguem, dels jovenets, ha sigut la que més gent ha tingut 26 participants. La segona crec que ha sigut Borriol en 22. Per exemple, Vistabella van ser 11. La veritat és una passada perquè també diu dels jovens que tenim ací en ganes de l'esport i que tenim cantera per anys. Cal remarcar de nou l'important tasca prèvia durant la cursa i a posteriori dels més de 50 voluntaris que ajuden a muntar valles i arcs de meta, preparen bosses de corredors, reparteixen dorsals i atenen els 7 avituallaments repartits pel terme, 2 per a la cursa de 14 quilòmetres i 4 per a la de 25. També cal fer èmfasi en la col·laboració desinteressada dels patrocinadors i de l'Ajuntament, pilars econòmics essencials per a que l'esdeveniment puga ser una realitat. Sobretot el voluntariat. Jo és el primer any que participe i estic un poc assustat de dir arribarem a tot i ja m'han dit tranquil que els voluntaris així ja ha sigut increïble. Som 50 voluntaris n'hi ha i col·laboradors i no tens que dir-los res, ells saben tot el que tenen que fer i això és una sort molt gran per al poble. Com sol ser habitual, la representació vilafranquina va ser molt nombrosa a les curses de l'Entreparets, tant la de 14 com la de 25 quilòmetres. Així, Javier Vives i Laia Fabregat van guanyar la cursa cadet juvenil de 14 quilòmetres. També Jesús Roda, Pau Escuder i Rubén Segura pujaven al podi la categoria cadet. També participaven Martí Solsona, Borja Beimunt, Marc Borràs, Miquel Segura, Iker Monfort, Xavi Escuder, Martina Fabregat i Ariana Escuín. A la cursa de 25 quilòmetres, David Guimerà, 6è, Jaime Casanova, 7è, Marcel Pitar, 8è, David Prades, Gargallo, 9è, Àlex Pons, 10è, Òscar Fabregat, lloc 27, Xavi Monfort, lloc 29, Quique Tena, lloc 32, Joan Dols, lloc 34, Raül Fabregat, lloc 38, Alba Lora, lloc 48 i tercera femenina, Roman Tena, lloc 50, Javi Prades, lloc 81, Ramon Herrero, lloc 83, Esteban Tena, lloc 90, Fernando Monfort, lloc 94, Ximo Albella, lloc 105, José Ramón Falcó, lloc 110, Carlos García, lloc 111, Jaime Prades, lloc 114, Joan Colom, lloc 121, Andrea Prades, lloc 125, Jairo Sanz, lloc 135, Marta Pitar, lloc 137, Juan Fernando Márquez, lloc 151, Irene Serrano, lloc 153, Israel Mateu, lloc 160, Sebas Gargallo, lloc 172, Quique Falcó, lloc 77, Verónica Tena, lloc 193 i José María Gómez, lloc 202. A la marxa no competitiva participaven Fernando Lorenz, Fermín Deusdat, Aitor Deusdat, Bruno Fabregat, Per Reula, Laura Vázquez, Toni Moliner, Pili Gargallo, Alberto Colom, Julio Vicedo, Andrea Pitar, Valmatena, Noa Onrubia, Berta Monfort, Marta Pitar, Cadija Talvi, Francisca Rovira, Estela Rovira, Vega Deusdat, Yolanda Miralles, Dolo Fabregat, Juanjo Gil, Ángela Dols, José Miguel Monfort, Lourdes Tena, Txelo Prades, Marc García, Neus García, Lorena Fabregat, Ana Monfort, Laura Monfort, Antonia García, Felipe Cuenca, Carmen Neagu, Rosa María Tena, Silvia Marqués, Lidón Ramos, Eva Pons, Ana Faust, Aira Fabregat, Miriam Bellés, Paula Tena, Tia Bayot, Ana González, Víctor Bayo, Laura Segura, José Enrique Bellés, Jorge Fabregat, Enrique Monfort, Francisco Monfort, Ana Prades, Jesús Morraja, Sandra Fortanet, Juan Manuel Falcó, Francesc Fabregat, Núria Fabregat, Isabel Muñux, Neus Tapater, Cristina Albert, Víctor Prades, Carlos Fabregat, María José Monfort, Carlos Pérez, María José Prat, Sergio Ramos, María Ángeles Daudén, Rosa Monfort, Jorge Arasa, Mari Carmen Forés, Mili Segura, Ana María Monfort, Ana Tena, Alejandra Deusdat, Carolina Altola, María José Dols, Patricia Salvador, Laura Dols, Violeta Pitarc, Bea Monferrer, Marta Guimerà i Elena Monfort. El Tipicayo Vilafranca va guanyar també la classificació per equips.
Continuem a continuació amb el repàs de la resta dels esports amb l'inici de les lligues de futbol i de frontenis a domicili dels equips vilafranquins. Magnífica estrena el club de futbol Vilafranca a la Lliga, després de derrotar per 6 al Càlig el diumenge 18 de setembre, i amb aquesta victòria l'equip és el primer líder de la competició. D'inici van jugar Rubén, Jaime, Héctor, Víctor García, Nicolás, Ángel, Adrián Gil, Ramón, Borja, Miguel i Gonzalo. També van participar Andreu, Jorge Porcar, Ivan, Enric Beltrán i Pablo Andrés. Els vilafranquins es van posar 2-0 al marcador en 16 minuts, amb els gols de Víctor García i Miguel. Després el Càlig faria el 2-1 al minut 36 i tots dos equips van tindre alguna ocasió més per marcar. A la segona part els locals van dominar el partit. Miguel feia el 3-1 al minut 55. El Càlig es va quedar amb 10 per doble amonestació al minut 75 i els de Toni Mayen marcaven 3 gols més als darrers minuts, obra de Ramon, Ivan i altre en propia porta. Així que van entrar al Cerrito per veure l'equip després de les bones sensacions de la pretemporada. El proper partit serà a Salsadella el dissabte 24 a les 17 hores. El passat dissabte 10 de setembre començaran les lligues de frontenis. L'equip A perdia 0-3 amb el Castelló A. Van jugar alguns jugadors de l'equip B. Alonso i Lucas perdien 15-12, 8-15 i 2-10. Javi i Àlex 4-15, 15-6 i 5-10. I Diego i Vidal 7-15, 14-13 i 4-10. L'equip B perdia 2-1 a la pista del Castelló D. Luis i Edo perdien 15-7 i 15-12. Victòria, Javi Medall i Planell 9-15, 15-11 i 5-10. Derrota 15-11 i 15-3 de Valentín i Guillem. A la propera jornada, el dissabte 24, l'equip jugarà a altura i el B rebrà el Castelló C. Tot seguit, analitzem els registres meteorològics i avancem la previsió per als propers dies. Així el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem així i els emplacem a d'ací 7 dies. Recorden que també poden seguir-nos en directe els dimarts a les 9:30 a través dels nostres canals de Facebook i YouTube i estar al dia de la informació local i municipal seguint-nos a les nostres xarxes. Adeu i bona setmana.